el Vallès Educa. Iniciem el programa apropant-nos a l'Escola Col·legis Nous de Mollet del Vallès per conèixer el projecte Oranetes que portarà els nens i nenes de quart a observar i fer un cens de les aus. Al segon reportatge anirem fins a Sabadell. Concretament visitarem l'Escola Nostra Llar per conèixer el projecte Regala el teu temps amb un rerefons solidari i educatiu. I tancarem el programa a l'Escola Els Pinatons de Ripollet un dissabte per veure com les classes s'omplen de mestres per tancar les celebracions del 10è aniversari del centre. Comencem! Obrim el programa d'avui apropant-nos a l'Escola Col·legis Nous de Mollet del Vallès. I ho fem per assistir a la segona fase del projecte Oranetes, un programa educatiu que vol apropar aquestes aus als nens i nenes i millorar la seva preservació a la ciutat. És una activitat que ens proposa l'Ajuntament de Mollet, ja que som una escola on estem al centre i aquí a la zona hi ha molts nius d'oranetes. Llavors l'Ajuntament ens planteja fer una activitat que consta de dues fases, diguem-ne, una primera fase que és de formació, que ens han vingut a fer una formació a l'escola amb els nens. I consisteix en donar a conèixer als ciutadans de Mollet del Vallès què és una oraneta, com es reprodueix, de què s'alimenta, una miqueta les característiques d'aquests ocells, val? I després el que fem, quan els nens ja han fet com una miqueta d'explicació de tot això, fem unes excursions pel municipi. Aquest matí hem sortit al carrer amb els nens per veure els nius que hi havia a uns punts concrets de la ciutat, per observar si hi havia activitats al niu, si quants sabien i en quin estat. L'oraneta busca una parella, sí, el mascle busca una femella, i llavors busquen un lloc determinat que tingui una bona insolació, una bona corrent, que el carrer no sigui més estret, que no hi hagi molt xivarri, etc. I llavors, si s'hi troba gust, vindrà sempre, cada any, val? Doncs a nidificar en aquest edifici. Igualment que després, a l'octubre-setembre, marxa al sud d'Àfrica. Quan sigui l'època de venir, tornaran un altre cop i sempre nidifiquen. Observant amb prismàtics i apuntant la casa, la direcció, el número de la casa i quina façana es troba el niu, a quina planta i en quin estat estan els nius. I sobretot si hi ha activitats o no, si estan ocupats per oronetes o si estan buits. El que fem és recollir totes les dades, doncs llavors s'entra a una pàgina web, val? On s'entren totes les dades que nosaltres hem recollit amb els nens i qualsevol ciutadà pot mirar aquestes dades. Amb aquest projecte es vol fer una educació ambiental en positiu, atractiva i significativa per l'infant. La feina que fan els nens i nenes del Col·legis Nous de Mollet té importància de cara a saber l'evolució de l'espècie a la ciutat. I a més, des del projecte, s'explica la importància que tenen les oranetes en el nostre dia a dia. Els estem explicant que són, bueno, que quin tipus d'aus són i quines característiques i que les hem de preservar. Val? Que a vegades antigament es trencaven els nius, val? Perquè embruten, perquè fan pudor, perquè... Home, que no és agradable que t'embruti la terrassa, sincerament, i el que estem fent és educació ambiental, o sigui, educar des de la base de la piràmide doncs, la importància d'aquests ocells. El que fem amb els nens és educació ambiental, és explicar-les que la natura, és, bueno, els animals, que a més tenen molta sensibilitat els nens amb els animals, que s'han de protegir per alguna raó. No només perquè ens agrada veure i tal, però perquè tenen un interès per nosaltres. Es mengen els insectes perjudicials i les plagues que a nosaltres ens molesten. Sí? El típic insecte és el mosquit tigre. Val? Doncs ja siguin oranetes, enrapenats o altres aus que hem de conservar, val? Per intentar, bueno, minimitzar aquest insecte que és, bueno, que és perjudicial per nosaltres. Aquest any ens han proposat el tema de les oranetes, que serà un projecte que durarà dos cursos, el curs vinent també ho farem, però sí que amb el tema mediambiental estem molt involucrats. Tenim projectes de reutilització, tenim projectes de reciclatge, estem en un altre projecte de l'Ajuntament de reciclatge i de reutilització. Bueno, ens ho prenem com una part més de l'educació dels nens, com un objectiu més. Hem de preservar aquesta natura i que cada cop vagi a més. Val? Doncs que hem de cuidar el nostre entorn, que hem d'intentar reciclar al màxim, intentar contaminar menys, val? Perquè vinguin més animals i puguin conviure en un entorn agradable.
Però a banda de l'educació en la cura del medi ambient, el que més destaca és que els nens i nenes s'ho passen molt bé durant l'observació de les aus, al mateix temps que es motiven al recollir les dades. A més, des de l'escola es destaca que gràcies a aquests programes es poden fer treballs transversals reforçant encara més el projecte. Els nens estan encantats, és un ocell que no coneixen gaire, que sí, que algun cop han sentit a parlar i això, però no coneixen ben bé les característiques, i veure'ls, o sigui, que sortir, fer un itinerari amb els binocles, veure els pollets que estan traient el cap i com entren al parc a alimentar-los, això és una passada, els encanta. A més, anem amb prismàtics, que podem veure molt de prop els ocells, i veure els pollets, l'activitat que tenen. A més, clar, ens motiva molt perquè després van pel carrer, a part de que saben la importància, no? Van pel carrer i poden reconèixer, no? Els nius i... tot això ells ho veuen, es veuen com importants en aquest procés, no? Del cens de les orenetes. Jo crec que és molt important pel tema de la sostenibilitat, no? Perquè si comencem a fer educació ara, això pot ser la generació, la següent generació, no caldrà fer aquesta educació si els pares mateixos estan educats. Jo crec que ho has de plantejar des d'un punt de vista interdisciplinar. O sigui, nosaltres amb aquest tema de les orenetes hem pogut treballar tant el que és el medi, perquè treballes, no?, la població d'orenetes, la biologia, diguem-ne, com des del punt de vista de l'ecosistema, com també pots treballar a nivell matemàtic, no?, l'elaboració de censos i d'estadístiques a nivell ambiental. Vull dir, és que al final són propostes que l'Ajuntament o que altres entitats et fan, però que a tu et serveixen per treballar múltiples objectius de diferents àrees. Ens acomiadem dels nens i nenes de l'Escola Col·legis Nous de Mollet del Vallès i de les orenetes del municipi, amb ganes que la seva preservació estigui assegurada amb uns infants tan implicats. Fins aviat! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes, sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. El segon reportatge d'avui ens apropem a l'escola Nostra Llar de Sabadell per passar el matí amb els alumnes de cicle superior, protagonistes del projecte Regala el teu temps. Per desenvolupar el projecte, els nens i nenes van passar un divendres i un dissabte sencers a les portes d'un supermercat recollint aliments i productes de neteja, donant el seu temps de lleure per una bona causa. El projecte es diu Regala el teu temps, és un projecte solidari, però nosaltres el que veiem és que els nens de centre, els nens de la nostra escola, són nens, doncs, que les famílies són benestants. Sí que tenim famílies de tot tipus, ara, i amb la crisi, doncs, també s'ha agreujat això. Però sí que són nanos que tenen una mica de tot. Nosaltres a la nostra escola tenim un apartat que es diu Solidaritat Nostra Llar. Dins d'aquest projecte de solidaritat hi ha el que en diem el Regal al teu temps, que es fa en dues ocasions al llarg de l'any, just abans de Nadal i just a finals de curs. Llavors consisteix en que ens posem d'acord amb el Banc d'Aliments de la ciutat i el dia aquest que hi ha el gran recapte a tot Catalunya, nosaltres hi participem amb alumnes de 5è o de 6è, depèn del moment de l'any que es fa l'activitat,
és una manera doncs, que ells sàpiguen doncs, valorar les coses que tenen i donar als altres, donar-se als altres, però no d'una manera material, no? amb el seu temps, ja ho diu el propi projecte. Nosaltres el que vam veure és que nosaltres podíem participar doncs, recaptant aliments o productes d'higiene o del que sigui, o llibres o el que sigui, però havíem d'anar una miqueta més enllà. Llavors el que vam pensar és de poder regalar el temps, perquè és molt diferent donar un pot de cigrons, perquè això doncs, ho dona la família i no té un valor pels nens, i en canvi regalar o implicar-se amb el seu temps personal, això crea consciència, s'han d'esforçar i a més l'experiència la recordaran tota la vida. Un cop recollit tot el material que donaran al rebost solidari de Sabadell, són els alumnes de tercer de l'escola els encarregats de classificar i recomptar tots els productes que els companys de cicle superior van aconseguir recaptar. Una feina que els docents aprofiten perquè sigui educativa en valors, però també curricular. Doncs avui, tots els nens de tercer, el que hem fet és anar a una sala que tenim a baix a l'escola, un despatx, que és el lloc on vam dipositar tots els productes recollits tant divendres com dissabte. Llavors, ara és una sala que estava plena de capses, tot ja molt classificat, és a dir, això, aquí hi ha la llet, aquí hi ha l'arròs, aquí hi ha galetes, no? Estava com molt classificat. I a més, doncs, ho apliquen a les matemàtiques, no? Fan el recompte dels aliments, quants quilos hi han d'arròs, quants litres hi han d'oli, una mica ho apliquen doncs, una mica als coneixements matemàtics. Han recomptat els productes i doncs, han fet una mica doncs, han fet equivalències, han fet una mica també de matemàtica, a part de comptar, doncs, han fet equivalències amb quilos, etc. Una mica també de treballar les matemàtiques en una àrea que no seria matemàtica, com si diguéssim, d'entrada. En tercer, doncs, a més dels valors, les matemàtiques també treballem. Un cop està tot comptat, ells s'emporten els fulls i ells comptaran, compararan el recapte del novembre amb aquest. Quan ha sortit una nena sí que ja ha comentat, aquesta vegada hem recollit menys, i és cert, perquè al maig no hi ha tanta sensibilitat com al desembre, que la gent dona més per lo que és la posta de Nadal, no? I llavors un cop ells compten, calculen tot el total, llavors el que fem és que ve el rebost, venen amb una camioneta, s'ho emporten, i llavors quan ells ho pesen tot, i llavors ens truca la Mercè i ens diu, heu recollit tant, i llavors se'ls comunica als nens i a més es comunica a les famílies. Històricament, les escoles sempre han ofert als seus alumnes una educació en valors. Però també és veritat que, d'ençà la crisi econòmica que vivim, molts centres educatius han volgut reforçar la feina en aquest aspecte. Es vol posar en pràctica i mostrar als nens i nenes, ciutadans de futur, la importància de l'ajuda, l'empatia i la solidaritat. Jo provenc d'una altra escola que això no es treballava. I ho vaig trobar molt interessant perquè amb els nens, doncs, una mica amb el que dèiem, doncs que els hi dones uns valors que potser a casa els senten o els veuen, però que a l'escola no es treballen, no? Jo penso que treballar l'empatia, la solidaritat, sense fer projectes com aquests, és com anar a visitar un museu des de l'escola només a través del llibre de text que hi ha fotos. És una mica, la metàfora és aquesta, no? Si tu no pots posar-te i viure una situació en actiu, no ets conscient del que passa. Costa molt. Nosaltres, a veure, personalment, jo penso que és dels valors més importants que té l'escola. És un tret de l'escola diferencial que, per això diuen els del rebost i tal, que fa que els alumnes, quan siguin grans, puguin arribar a ser solidaris amb els altres perquè ho han viscut, no? Per tant, és una satisfacció que ells ho visquin bé i positivament. Perquè és el dia a dia, la vida, per molts accents que sàpigues, si no saps bellugar-te, valorar les coses, valorar les persones, ser empàtic, per molts números i moltes multiplicacions, això no t'aporta. T'aporta coneixement, però no t'aporta vivències positives, no? Tanquem
amb el programa d'avui, apropant-nos un dissabte a l'escola Els Pinetons de Ripollet, on, al ser cap de setmana, els nens i nenes no seran els protagonistes del reportatge. Ho fem per assistir a un dels darrers actes de la celebració dels 10 anys del centre, que ha consistit en una jornada pedagògica i de portes obertes que ha reunit a més de 200 mestres. Dintre el marc dels 10 anys de l'escola, diria que és l'últim acte que fem de celebració dels 10 anys d'escola, i bueno, ha vingut la Carme Alemany com a convidada a fer una conferència, i després parlarem sobre el projecte d'escola i mostrarem l'escola. La realitat de l'escola i del projecte que iniciem ara fa 10 anys té a veure amb una oportunitat que ens arriba a un grup petit de mestres. En realitat érem dues persones que iniciem la proposta i que estàvem molt vinculats a un moviment de mestres, que és l'Associació de Mestres Rosa Sensat. L'escola Pinetons intenta treballar d'una manera on l'infant sigui el protagonista del seu aprenentatge, on partir bàsicament dels seus interessos, de les seves idees, de les seves emocions, on ell sigui partícip de tot el que passa i no sigui una idea imposada per part del mestre de per on s'ha de tirar o no. Avui el que està passant a l'escola és una cosa extraordinària, que és que gairebé 200 mestres en un dissabte es volen trobar per parlar d'infància, per parlar d'escola, per parlar d'una manera de fer concreta des de l'escola i l'educació pública, que està vinculada a reflexionar sobre quina és la qualitat i quina és la mirada dels adults mestres en relació als infants. He venido hoy a Pinetons para conocer otro tipo de educación. Sí que es cierto que a mí desde fuera me parece que en Pinetons se hace algo muy especial, que hay una mirada diferente hacia el niño, y creo que hoy era un encuentro para conocer precisamente desde fuera lo que se hace dentro. La trobada dels 200 mestres a l'escola Els Pinetons ha començat amb una xerrada per part de la mestra Carme Alemany, on tots els docents han pogut reflexionar sobre diversos aspectes de la pràctica educativa. Posteriorment, tots els mestres s'han dividit en grups per visitar les instal·lacions. Aquesta trobada avui està pensada fonamentalment per fer un intercanvi, per compartir mirades en relació a aquesta infància. L'hem iniciat amb la sort de poder comptar amb la Carme Alemany, que és mestra i que ha estat directora del Roure Gros durant molts anys, una escola d'un poblet de Vic, de Santa Eulàlia de Riuprimer, i aleshores hem tingut l'ocasió que la Carme ens ha fet un relat des d'un posicionament propi, però que compartim molts de nosaltres en relació a la mirada determinada d'infància. Sobre cómo se ve al niño, que es lo que más me interesa a mí como profesional de la educación, y también coger la responsabilidad que tenemos. O sea, que al final trabajamos con personas pequeñas que se están formando y que, bueno, pues hay que acompañarles desde ese lugar. Quan hem estat mostrant els espais, hem intentat això, donar a entendre la nostra manera d'interactuar amb els nens dia rere dia, i sobretot estar molt oberts a aquelles preguntes que ens han volgut fer, que era una mica la base d'aquesta jornada d'avui, aquest intercanvi de poder cadascú preguntar una miqueta les seves inquietuds. El recorrido me ha parecido muy interesante. Creo que, tal y como ha dicho Carme Alemany, pues el espacio es muy, muy importante. No lo es todo, los materiales no lo son todos, porque lo que importa también es cómo acompañamos a esos espacios y a esos materiales, pero sí que es cierto que el espacio invita, ¿no? Y en este caso, pues en Pinetons, los ambientes están muy cuidados y invita, pues, al juego, a la investigación y a ser uno mismo, así que me ha gustado mucho. L'objectiu de la jornada pedagògica de portes obertes a l'escola Els Pinetons de Ripollet és compartir experiències. Des del programa ja hem destacat diverses vegades la importància de crear xarxa educativa i que els docents tinguin espais de trobada on el diàleg i la reflexió són molt importants. Tot el que sigui compartir coneixement, compartir idees, compartir propostes, és molt important com a,
com a xarxa d'escola pública, és molt important que entre nosaltres ens podem ajudar, veure què funciona en un context, aplicar-ho a cada escola, a cada moment, a cada grup d'infants, a cada grup de mestres. Retrobar-se és interessant. Compartir els mateixos significats en l'acció educativa des de com ho hem pensat, com ho hem reflexionat, com ho hem fet créixer, és essencial. Perquè no és veritat que totes les escoles públiques tinguem un mateix projecte. És incert, no és cert. És veritat que cada escola pública compartim una idea al darrere, que és el servei públic. Està a disposició de la ciutadania, està a disposició totalment d'una infància. I veus que a dintre del conjunt d'escoles públiques s'està treballant de maneres diferents. No hi ha millors i pitjors maneres, sinó són maneres diferents, però cadascú té la seva mirada. Llavors, amb aquells amb qui coincideixes mirada, que no acostuma a ser la majoria, doncs sempre ha de fer una miqueta de pinya, no? Fer una miqueta de... per anar-nos coneixent i anar intercanviant i anar aprenent els uns dels altres, que al final es tracta d'això. Me parecen importantes y necesarios. Creo que es necesario compartir con otros profesionales de la educación pues eso, cómo nos sentimos, cómo afrontar el día a día, tener puntos de vista distintos para conocer cuál es el tuyo, ¿no? Y desde tu lugar, qué es lo que puedes hacer con los niños y para los niños, ¿no? Xerrar, fonamentalment parlar, debatre, posar en contrast, tenir opinions diferents. No, l'escola pública, l'ensenyament públic, l'educació pública, no és una sola veu. Són moltes veus. I quan més veus n'hi ha reixides, raonades, reflexionades, coherents, més força té l'ensenyament públic. I aquest és el camí. El camí no és quedar-se una persona en una aplicació determinada. Una escola no se'n pot apropiar dels valors de l'escola pública. Però el més important d'aquestes jornades és que totes les experiències compartides dels mestres es puguin traslladar als infants. D'aquesta manera, la xarxa educativa i la col·laboració entre docents millora l'educació dels nens i nenes. Crec que els mestres i les mestres que han vingut tenen una mirada semblant en el voler fer canvis, en el voler aprendre. Crec que bàsicament això són els mestres que han vingut, són persones que tenen ganes d'aprendre coses i compartir què és, estratègies, maneres de fer, propostes, que puguin aplicar-les a la seva realitat. La reflexió és, diguéssim, la primera part. Aquí l'objectiu real, el repte real, és com això ho traslladem en el dia a dia, no en el parvulari, no en els petits, no, ni tan sols amb els mitjans de primer, segon, tercer, en el cas de l'escola, sinó que, com arriba inclús, evidentment, als grans. Yo creo que también surge la necesidad de estos encuentros y que cada uno pues busca, investiga y al final encuentra estos puntos de encuentro para mejorar y para ir progresando en el día a día. Yo creo que cuando dedicas un sábado, ¿no?, o tu tiempo libre en hacer, pues mejorar tu proceso como profesional, creo que sí que repercute en los niños. Llavors sí que reverteix en els nens. O sigui, ja sigui per un conferenciant, no?, o sigui per un company de feina o un pare que hagi vist el que sigui, no?, i et pugui fer un comentari, al final també acabarà revertint en els nens. Vull dir que al final, sí, jo penso que sí, que enriqueix i reverteix en els nens. I el repte actualment el tenim en com traslladem aquestes pràctiques de respecte, d'observació, de respondre a les necessitats dels nens i les nenes, a les seves demandes, a les seves pressions de desitjos, d'interessos, de voler aprendre, de voler introduir-se en la investigació, en la recerca, aprofundament com ens expressen, què volen arribar a tenir el coneixement o els mecanismes per fer-ho. I aquest és el repte real. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.